Hola, bon dia, sóc en Miqui Codina de Sant Hipòlit de Voltregà, tinc 18 anys i he vingut a fer una visita a les 4 seus del campus AFO i res, vaig començar a jugar a futbol amb 4 anys al Sant Hipòlit de Voltregà, vaig jugar 6 anys allà, vaig passar pel Manlleu on vaig jugar 4 anys més, després vaig marxar cap a l'Adam on vaig jugar 2 anys més i amb la selecció catalana i després vaig marxar 3 anys cap a Sevilla i aquesta serà la tercera temporada que estic jugant allà i molt content. Treure els nens així, la veritat que és tot un plaer, que signar-los la samarreta, fer-se fotos amb ells i veure'ls tan contents. És tot un plaer perquè jo quan era així de petit també sentia el mateix que ells i ha estat un plaer veure'ls així de contents, poder compartir una mica aquests moments amb ells i la veritat que ha estat molt bé. Jo els diria que segueixin disfrutant, que estan en una edat de jugar a futbol amb els seus amics, de disfrutar, de passar-s'ho bé, de no enfadar-se, però de competir sempre, de tirar cap a dalt, d'anar pas a pas, no voler donar un salt molt gran i d'anar pas a pas i això, de seguir disfrutant. I això, jo quan era petit també estava jugant amb el Voltregà, amb el Manlleu i pas a pas he pogut anar pujant i aquest consell els donaria de poc a poc, tranquils, disfrutar i poder gaudir del futbol i si t'arriba l'oportunitat aprofitar-la.